hem de xerrar també d'una cosa molt necessària, aquests parasols que tenim a la platja, però per dur pel carrer. Val, per sombra. Aquests són fantàstics, molt útils. Avui als 5 dies parlam de parasols i és que un element ben important ara, sobretot en l'estiu amb aquesta calorada, és aquest que tinc aquí, el parasol, i és que, clar, s'apareixeria molt a un paraigua, però no ho arriba a ser. De fet, parlarem amb la propietària d'una botiga per conèixer les característiques que ha de tenir un bon parasol, si la gent ja els ha començat a emprar i, sobretot, si protegeixen bé del sol. Però això no serà fins d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Ves, aquí en el plató també no mos fa gaire falta, però mos protegim dels focus, podríem dir, perquè els japonesos ja en feien ús fa temps d'aquests parasols per protegir-nos del sol, però és que ara aquí ha arribat amb força amb aquesta calorada. Ara, Reis, per això que veus, és tendència. De fet, algunes de les tendes de paraigües més típiques de Palma sobreviuen l'estiu gràcies precisament a això, a la venda de parasols. I és veritat que aquests igual no són els òptims per protegir-se del sol. Són guapíssims, Antònia. Això sí. Això sí. Però n'hi ha d'altres que sí que ajuden a protegir-se més i que tenen els seus filtres. En què ens hem de fixar quan anem a comprar aquest tipus de parasol? Ens ho explica en Xavi ara. Avui parlam de parasols, perquè amb aquesta calorada que fa cada vegada és més important protegir-se del sol, ja que no basta només la crema. I per això venim fins en aquesta botiga a Palma per veure les darreres novetats en parasols. Parlam amb la Maribel. Bon dia, com estàs? Hola, bon dia, què tal? Abans de res, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Mira, Maribel, veiem tot aquest seguit de parasols. Conta'ns, perquè és un complement que no està tan arrelat en la nostra societat, no? No, la veritat és que ara comença a tenir molta força, perquè el sol és molt dolent, hi ha molta gent que té problemes de pell o té al·lèrgies i necessita protegir-se de qualque manera del sol. Més ara que la radiació dona tan fort, la crema, com dèiem, no és suficient. Conta'ns, perquè mira, tenim, per exemple, aquest paraigua d'aquí seria un parasol, però és que me costa diferenciar-lo d'un paraigua, no? Bueno, el parasol el que té, primer de tot i molt important, és que té una protecció contra rajos ultravioleta del sol. Això bloqueja un 97,5% de rajos de sol. La tela té aquesta protecció. I llavors, una altra característica és que és més lleugeret, el pal és més primet, normalment quan fa sol en l'estiu no fa tan mal de temps, no necessita que sigui tan robust, no fa tant de vent, no hi ha tempestes. És veritat que ho dius, que és més primat. I la tela sí que la toc seria impermeable, aquesta tela, en cas de poder utilitzar-la com a paraigua, també. Sí, se pot utilitzar de les dues maneres. Impermeable i llavors, damunt l'impermeabilització, té aquest tractament. I, Maribel, quines característiques hauria de tenir un bon parasol per vosaltres? Bé, sobretot que tapi bastant, que sigui gros, perquè no només és la cara, també són les espatlles, que ha de cobrir, i llavors sobretot això, que tingui la protecció que impedeixi que entrin els rajos, perquè normalment hi ha gent que du màniga llarga, però amb aquesta calorada comptar una màniga llarga, que pell també fa molta calor, i la sombrilla és ideal perquè te passes aire i te protegeix també. I si no, jo crec que a mesura que anigui fent calor serà important fer-los més grossos cada vegada, no? Exacte. I la gent cada vegada se consciencia més. I és que, clar, la gent vos demana molt de parasols, teniu molta gent que ve aquí, o per aventura, el que dèiem abans, no és tan conegut, això. Comença a ser conegut. Fa uns anys era impensable, hi havia gent que tenia problemes i venia i com que s'amallava me fa vergonya d'olor, però ara no, ara és una cosa que cada vegada ve més gent, cada vegada fan models més diferents, està més estès. No és una cosa comú per tota la població, però se va estenent. Idò, Maribel, moltíssimes gràcies per atendre'ns i per ensenyar-nos un poc les característiques d'aquest parasol i esperem que la gent, sobretot amb aquesta calorada i els estius que vendran, se vagi animant. Maribel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Així que, companys, ja heu sentit de Maribel, l'heu escoltada i ens ha contat un poc quines són les característiques d'un bon parasol, que sobretot ara la gent es comença a animar a comprar-lo i es comença a conèixer aquest producte. Moltes gràcies, Xavi.
Són les 7:31, s'aturam per posar uns anuncis i en tornar vos puc avançar que mos visita el nostre ambientòleg, Lluïsa Mangual, xerrarà de la importància de serena de les platges i dels sistemes dunars. Avui als 5 dies parlam d'arena, però no venim a la platja a fer un cafico, sinó que venim a parlar de la importància que té l'arena per a les nostres costes i per al medi ambient de les illes. Per això parlam amb la Natàlia, que ella és investigadora de l'informe Mar Balear. Bon dia, com estàs? Molt bon dia, tot bé. Natàlia, abans de res, com podem protegir aquest sistema dunar i la nostra arena en general? Pues, per donar-te uns exemples de mesures de gestió seria que no se retiressin les fulles mortes de la posidònia, perquè formen un coixí de protecció enfront l'onatge, i també anar molt alerta amb les infraestructures, no? Perquè la platja en si és l'arena dins la mà, l'arena que està entrepitjant ara i el sistema dunar, i tot ha d'estar en equilibri. I doncs, Natàlia, si t'apareix d'aquí uns minutets parlarem amb tu, moltíssimes gràcies, així que companys, d'aquí uns minutets parlarem amb la Natàlia perquè ens expliqui tot el que hem de saber sobre l'arena, el sistema dunar i la seva cura, però això no serà fins d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. I precisament per aquesta riquesa que tenim, anem a pegar un bot directament a la platja i així veiem com és l'arena de les Balears i coneixem un poc més la seva qualitat i també entenem millor el paper ecològic que té. El nostre company Joan Francesc Barceló l'ha tocat i l'ha trepitjat acompanyat d'una experta. Avui al programa venim fins a la platja per parlar d'això que tenc a les meves mans, que és l'arena, però no venim a banyar-nos, sinó que venim a parlar sobre medi ambient amb la investigadora de Mar Balear, Natàlia. Bon dia, com estàs? Bon dia, gràcies. Natàlia, primer de tot, gràcies per atendre'ns els 5 dies. Veiem tota aquesta arena, digue'm, de què està composada? Doncs a les Illes Balears tenim com un 10% de costa amb aquests tipus d'arenals i majoritàriament 3/4 parts són restes biològiques, és a dir, són restes orgàniques, i l'altra part seria més bé pedretes, no? És a dir, dels penya-segats, amb l'efecte de l'onatge i del vent, se van fent granets petitons fins que arriben aquí, no? Però la major part sí que són restes biològiques. Això al cap i a la fi és un procés de milers i de milions d'anys, no? Així és, sí. Fins i tot el marès, que és una pedra de construcció de totes les illes, és aquesta arena compactada amb pressió i transformacions químiques que se litifica com se torna pedra, no? És aquesta arena la que també ens aporta aquest material de construcció. Veiem, per exemple, Natàlia, l'arena d'aquesta platja mateix. Clar, veiem moltíssim de turisme, però com podem protegir aquesta arena? Sí, doncs nosaltres som un gran factor de l'efecte de l'erosió de moltes de les platges. Una és per la creació d'infraestructures molt a prop de la línia de costa, el que fa que no pugui haver un balanç, no? Perquè l'arena no només és la que tenim de vora de la mà, no? És a dir, tenim l'arena dins de la mà, la línia de costa, aquí on estem ara, però també estan els sistemes dunars, no? I això és un continu, no? I han d'estar en equilibri. Si hi ha alguna infraestructura, alguna barrera, fa que no tingui un balanç, no? I que les platges canviïn els seus patrons d'arena. Clar, i precisament això com afecta? És dir, la relació, també és important la relació que hi hauria entre el que seria l'arena i la posidònia, no? Exactament, sí, s'ajuden i, per exemple, si tenim la imatge de quan hi ha barreres de posidònia, funcionen com un coixí a la costa, de manera que crea com una barrera per no emportar-se l'arena. I, a més, dins les fulles de posidònia, també viuen numerosos organismes que són els que després arriben aquí formant l'arena, no? Llavors és molt important el seu rol de la posidònia dins la mà i també quan arriba a les costes per minvar l'onatge, els efectes de l'augment del nivell de la mà, dels temporals, etc. I ja per acabar, sí que darrerament se nota un augment, no?, de civisme, especialment, sobretot, quan la gent ve a la playa i després m'on anem a Can Nostra, però m'on aduïm moltíssima arena. No sé si se podria prevenir d'alguna manera o teniu algun pla per intentar lluitar contra això. Sí, tot i que ens pot semblar minúscul, és un factor més, no?, de molts dels altres que un d'ells hem mencionat, no? També estaria
netejar les platges amb maquinària pesada, són uns materials molt tous que qualsevol impacte, inclús la pressió que exercim amb els nostres peus, la que ens emportam pegada als peus o també dins les sabates, és important ser conscients de que si volem tenir un equilibri entre tot el sistema dunar, que és molt fràgil però que és un material molt valuós, també pel tema socioeconòmic, de que és una font de... molt de turistes venen per les platges, no? Llavors, també a més dels factors ecològics, també és els socioeconòmics i és un conjunt, no? Hem de tenir en compte a fer el que puguem, no? Ser més conscients. Tu ho has dit, Natàlia, el sistema dunar és un sistema ben fràgil. Moltíssimes gràcies per atendre'ns els 5 dies i esperem poder tornar a xerrar amb tu ben aviat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Natàlia. I és que, companys, ja heu sentit, era Natàlia, que xerrava precisament de l'arena i de la fragilitat del sistema dunar, així que, sobretot, moltíssima informació en matèria de prevenció per evitar el degradament d'aquest sistema dunar. Ja heu vist que trepitjant l'arena aquí es trobaven el nostre company Xavi Aren, en Joan Francesc, que veurem després una exposició molt interessant i molt relacionada també amb la mar.